Manifestar la importància de tot el treball que estan fent aquestes associacions per el tema del càncer. Jo voldria, per una banda, evidentment, plantejar tot el tema d'investigació. Molts càncers que fa 30 anys no eren curables, avui dia són un episodi greu, però un episodi en la vida d'una persona, i per tant és un tema important i això moltes coses s'han aconseguit per treballs d'investigació que finançats des d'aquest punt de vista. La segona idea que jo volia transmetre a tota la societat és que el càncer és una cosa que si s'agarra en temps i en el començament és molt més fàcil de curar que si no. Per tant, tots hem d'estar en mesures de control, vigilants, en una actitud d'aquest tipus. I la tercera, que jo crec que hem de trencar una idea. El càncer no és la mort. El càncer és una malaltia curable en la majoria dels casos i és una malaltia que es curarà més a mesura que la societat es consciència i a mesura que la investigació avance com està avançant d'una forma tan important amb l'ajuda de tots. Va a acercar un momento, ¿vale? Gracias.